Gràcies, senyora presidenta. Gràcies per la seva no resposta. Jo no li preguntava sobre la valoració que fa la gent del Consell, sinó la valoració del Consell sobre la imatge que trasllada a la ciutadania. Però, en fi, en qualsevol cas, qué ratito largo más malo, senyor president, qué ratito largo más malo. Però, mire, vostè és l'únic que pot parar això. Senyor Camps, hasta quan pensa vostè allargar esta vergonya? Esta pregunta m'agradaria que me responguera. Quan baixa ha de fer caure a la institució que vostè representa com a president de la Generalitat? Té algun límit això? Té algun límit vostè? Mire, el vot popular que té el seu partit per a governar no el legitima per a fer un delicte de cohecho, presumptament. No el legitima per això, el legitima per a governar, per a posar un govern en transparència, però no el legitima de les malifetes que se fan i que jutgen els tribunals. Senyor president, des que el mes de febrer isqué a la llum pública el cas Gürtel, és de veres que vostè ha catapultat la nostra comunitat, ahí està la prova, se parla en tota Espanya de la nostra comunitat, però no per bé, senyor president. Vostè no ha fet altra cosa que eludir responsabilitats, contar mentides, amagar-se, fugir a Boston i muntar actes en palmeros i aplaudiments de 4 minuts. Esta és una mala setmana? Sí, per a vostè pitjor. Li varen preguntar sobre la seva relació amb els imputats i vostè va dir que tenia 5 milions d'amics, com la cançó de Roberto Carlos, amb la diferència que aquells cantaven i els seus amics furten. Va negar la relació amb Álvaro Pérez, per a setmanes després ser testimonis de com vostè declarava el seu amor ovoide en la nit de Nadal al senyor que havia negat setmanes abans. No va donar explicacions sobre per què cridava compulsivament al seu sastre José Tomás mentre declarava davant del jutge Garzón. Pensaven en aquell moment que igual era per la sisa. Ara hem sabut que vostè volia recordar-li al senyor José Tomás que se'n recordara que els tratges els havia pagat la seva dona de la caixa de la farmàcia. Alguna cosa hem guanyat. Avui està declarant el sastre i vostè no pot cridar-lo perquè té que estar així. Vostè s'empenya en confondre la via judicial amb la política. I per això vostè parla de presumpció d'innocència. Però la presumpció d'innocència, senyor Camps, és per als tribunals. En política és al revés. Hay que serlo y parecerlo. La mujer del César i el propio César. Per tant, vostè ni ho sembla ni ho és. Jo no li he demanat la dimissió per ser imputat. No se l'he demanat. Jo li demane responsabilitat política. I, per cert, no torni a qüestionar mai més el tema de la presumpció d'innocència, perquè jo sí que me la crec, perquè mire vostè, els meus avantpassats lluitaren per la democràcia i la llibertat. Els meus avantpassats patiren exili i mort perquè vostè puga anar al tribunal a dir que els tratges els paga la seva dona i per a que el seu amic de l'ànima, el senyor Álvaro Pérez, puga acollir-se al dret a no declarar. Això feien els meus avantpassats, mentre que els seus avantpassats ideològics torturaven en comissaries, feien judicis sumaríssims per raons polítiques. Vostè ha de donar explicacions polítiques, ha de donar els contractes, ha de donar els documents, ha de donar els 7 milions i mig d'euros. Quina imatge donen vostès? Anar a declarar amb l'alcaldessa Reventlo. Mire vostès, no n'hi ha dret a que vostès no sàpiguen respectar el torn de paraules de l'oposició. La imatge que trasllada vostè a la ciutadania quan va declarar i l'alcaldessa el rep com si això fos un gran event, com si això fos una festa. Vostè creu que anar com a imputat a declarar és una festa, senyor Camps? Mire, li dia que era una mala setmana, perquè una setmana que comença amb la notícia de la mort de Mario Benedetti és una mala setmana. Per això li vaig a fer un regal, senyor Camps. Li vaig a fer un regal. No arriba al lirisme de les seues converses de Nadal, però li vaig a fer un regal. De vez en cuando hay que hacer una pausa, contemplarse a sí mismo,
sin la fruición cotidiana, examinar el pasado, rubro por rubro, etapa por etapa, baldosa por baldosa, y no llorarse las mentiras, sino... Señora Oltra. Señora Oltra. Señora Oltra, la llamo al orden por haber excedido del tiempo. A vosotros también. Un minuto sin hablar ella, un minuto. Hasta un minuto sin hablar. Mónica, no la ha dejado. el tiempo. No ha parado el reloj la presidenta. Muchas gracias. Mire, voy a seguir la tradición de la izquierda y a su violencia y sus bramidos voy a contestar con poesía, que no me han dejado terminar anteriormente. De vez en cuando hay que hacer una pausa, contemplarse a sí mismo, sin la fruición cotidiana, examinar el pasado, rubro por rubro, etapa por etapa, baldosa por baldosa, y no llorarse las mentiras, sino cantarse las verdades. Señor Camps, encare la verdad. Dijo no conocer a empresarios de la trama y mintió. Dijo que tenía ganas locas de hablar y calló y nos mintió. Encare la verdad. Dijo que iba a dar los contratos a la oposición, prometió transparencia, lealtad institucional y nos mintió. Encare la verdad. Dijo que no había nada de nada y de lo otro tampoco y nos mintió. Encare la verdad, señor presidente. Usted nos ha mentido. Y un mentiroso no puede ser presidente de la Generalitat. A partir de ahí, los palmeros... Muchas gracias, señora Oltra. Para contestar, señora Oltra, yo creo que usted sabe que si se sienta porque ha consumido su tiempo, no. Señor presidente, tiene usted la palabra. Tiene usted... Señora Oltra, la llamo al orden